Programes de millora. Llei de barris. El projecte s'origina a partir de la voluntat d'acabar amb l'exclusió social al barri de Can Folguera l'any 2007 i preveu un extens conjunt de programes de millora urbana i d'intervenció social que permetin generar una nova centralitat al municipi, posant en valor el barri. L'any 2005 vam presentar un projecte que es diu de Perifèria Centre, del barri de Can Folguera, al projecte de Llei de Barris. La Llei de Barris que es va fer expressament per intervenir en zones on hi havia acumulats problemes de dèficits urbanístics i de dèficits socials molt importants, perquè també havien de millorar moltíssim aspectes de convivència, aspectes d'educació, aspectes de fracàs escolar. Al llarg dels anys ha suposat la realització d'una vintena d'actuacions, de les quals ja se n'han realitzat completament 13, de millores en places i zones amb prioritat de vianants, creació d'itineraris no motoritzats, millora del clavegueram, rehabilitació d'edificis, ubicació d'un casal d'avis centre de dia, instal·lació de noves tecnologies als edificis i millora d'elements comuns de les comunitats, actuacions per a l'eficiència energètica dels edificis, foment del reciclatge dels residus, renovació de l'enllumenat, ubicació d'un centre obert i del servei de dona i família, eliminació de barreres arquitectòniques tant en edificis com en comerços i millora de voreres. Fins ara, que estem a punt de tancar, al final del desembre de 2015, acabarem tot el programa, haurem fet tot el que estava previst a través de 8 camps que van des de la conversió dels espais que abans eren descampats com el Parc Central, el front de la Granja Sol de Vila en un nou centre i la renovació sistemàtica dels punts conflictius del barri des del punt de vista urbanístic. A més de la urbanització del Parc Central i la construcció del Centre de Formació Ocupacional amb plans d'ocupació, actualment està en marxa el suport a la rehabilitació dels edificis de Can Folguera, el Programa de Millora Social i Convivència Nova Ocupabilitat, un programa específic de treball als barris, accions de foment del comerç urbà i la implantació de nous sistemes de mobilitat i aparcament per al veïnat. Les actuacions són moltíssimes, són de l'ordre de 200 o 300 actuacions a tot nivell. El programa és molt extens, forma part també de l'agenda estratègica i, per tant, hi ha coses molt... Són dues formes d'aprenentatge, aprendre a treballar transversalment. Els urbanistes hem hagut d'aprendre a treballar amb la gent que treballa els problemes socials i a la inversa. No ha estat fàcil i l'altra qüestió és intentar que treballessin molt la cooperació entre ciutadans, entre departaments, entre institucions. Hi ha tota una sèrie de mecanismes que han ajudat a fer un seguiment realment sistemàtic de tota l'actuació i del balanç. Aviat el farem, diguéssim, integralment, però cada any hem donat comptes del que s'ha fet.